Fins al 13 de gener es podrà visitar al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona l'exposició Apartheid, el mirall sud-africà. A la mostra es fa un repàs sobre el racisme en el període colonial i les seqüeles que ha deixat en l'actualitat. El visitant es veu enfrontat a una realitat que en el dia a dia occidental està oculta, però que és igualment vigent i dolorosa per a moltes persones d'aquest continent invisible per a la resta del món. La coordinadora d'aquesta mostra ens parla sobre les intencions comunicatives del conjunt d'obres i documents que la conformen. En temps d'apartheid, el fet de ser negre limitava els teus moviments físics i de desenvolupament personal. És a dir, l'apartheid és legislat i és vigent a Sud-àfrica des del 1948, fins fa 4 dies, fins a l'any 94. Doncs, bàsicament, l'exposició fa aquest recorregut històric per 6 apartats, però es porta diferents nivells de lectura. From the west and sailed via the east, with hatred and disease flowing on their flesh, and a burden to harden our lives. They claimed to be friends when they found us friendly, and when they met being foreigners, they fought for the range. Exploiters of Africa, Africa my beginning and Africa my end. L'exposició està comissariada per l'escriptor Pep Subirós, el qual ha incidit en la importància d'oferir simultàniament un material documental abundant i una obra artística original, en molts casos inèdita. L'espectador hi pot veure formats com el fotoperiodisme, l'audiovisual, l'escultura, la pintura i la instal·lació, com és l'espectacular obra a l'entrada del centre. Un artista que és Jane Alexander, de la qual tenim molt ben representada perquè és l'autora de la instal·lació que és en el pati de les dones del Centre de Cultura Contemporània. És a dir, el visitant quan arriba al centre el primer que es troba és una gran instal·lació que de fet recrea és una recreació a partir de la tanca de Melilla. El que vol encarnar aquests Butcher Boys és justament el fantasma de la nit, del soroll, de les sirenes, de la violència i del silenci. No tenen boca, no parlen, perquè en aquestes situacions el drama justament és no poder parlar d'allò que es veu. És a dir, percebre tots aquests esdeveniments i al dia següent ningú parla d'aquest fet, no hi ha notícia a cap diari i això només se'n va acumulant dins d'un mateix. Tots els autors representats a la mostra són sud-africans, i entre ells destaquen artistes com Beleko, amb unes contundents sèries fotogràfiques sorgides de la seva mirada crítica, Sikoto, amb les seves coloristes pintures, el reconegut Kenrich o Donovan Ward, amb una curiosa mostra de Barbies Bartman. Per una banda tenim aquest desplegament completíssim d'obres d'art, parlem d'unes 250 peces, des del segle XIX fins a l'actualitat. Per una altra banda, hi ha un discurs teòric, explicatiu i documentat, sobretot a partir de fotografia i de fotoperiodisme, que va explicant tota la sèrie d'esdeveniments, com és que s'arriba a una situació d'apartheid legislada i què és el que passa amb aquesta situació. I per una altra banda, hi ha una tercera opció que és un interactiu, una base de dades, un interactiu en cada apartat documentant i completant tota la documentació que no pot estar reflectida en paret a la sala és dins de l'interactiu. Gràcies a l'oportunitat que ens ofereix el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, podem conèixer de primera mà, a partir d'una acurada selecció artística i una detallada documentació, una realitat no tan llunyana. Una mirada a un conflicte que ha marcat i segueix marcant també la nostra història. Nelson Mandela.